Benvinguts al qüestionari d'aquest capítol. Tindràs uns segons per pensar cada resposta abans que la diguem. Quins dos rius van ser fonamentals per al desenvolupament de Mesopotàmia? La resposta correcta és el Tigris i l'Eufrates. Quina enginyosa solució van trobar els mesopotàmics per conrear terres seques? La resposta correcta és van construir una xarxa de canals per portar aigua. Quines dues grans regions geogràfiques formaven Mesopotàmia? La resposta correcta és Assíria al nord i Caldea al sud. Quins tres pobles principals van habitar les regions de Mesopotàmia? La resposta correcta és assiris, sumaris i acadis. Què va ser habitual a Mesopotàmia respecte al poder entre els diferents pobles? La resposta correcta és diferents pobles van alternar-se en el poder creant imperis. Quin poble va construir les primeres ciutats-estat, com Uruk, a Mesopotàmia? La resposta correcta és els sumaris. Quin rei va crear el primer gran imperi de Mesopotàmia cap al 2300 Actini? La resposta correcta és Sargun d'Akkad. Quin famós rei babilònic va crear un dels primers codis de lleis de la història? La resposta correcta és Hammurabi. Per quina característica militar eren coneguts principalment els assiris? La resposta correcta és per la seva gran força militar. Quin rei neobabilònic és conegut per la reconstrucció de Babilònia i els jardins penjats? La resposta correcta és Nabucodonosor II. Quin nou imperi va posar fi a l'era dels grans imperis mesopotàmics? La resposta correcta és l'imperi persa. Per què es considera Mesopotàmia un bressol de civilitzacions? La resposta correcta és perquè va ser l'origen de molts pobles i imperis importants. Has acabat el qüestionari del capítol 2. Continua amb el següent capítol o torna a veure el vídeo d'aquest tema.